A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Bon dia, Cristina. Doncs <laughs> no, res, la Victòria ens porta un altre podcast que a mi, vull dir, ja només la idea m'agrada, perquè el que vols és que somriguem i que trobem el nostre somriure i que siguem molt felices, no? Exacte. Per mi és molt important el somriure. Com somriure t'obre les portes a tot arreu. Llavors, el meu, el meu podcast tracta de les teràpies holístiques i, i d'obrir un món diferent a el que tenim establert. No? I la introspecció, no? també, i la realització sí. personal. Sí, sí. Bé, bueno, eh, és molt important saber, eh, sobretot en el món de les teràpies, que el 90% les fan servir les dones, però perquè les dones, des de, des de sempre... Hem, hem patit les ferides que normalment es coneixen com les ferides de la infància. Se'ns obliga d'alguna manera a, a ser perfectes des de ben petites i som les que hem de ser les responsables, les que ja pràcticament ens preparen la nostra vida sense haver comptat amb nosaltres. No? I llavors és molt important eh, pues, obrir aquest món de les teràpies, sobretot a les dones, perquè no es sentin soles. Perquè ja, últimament ens hem trobat que hi ha molts problemes, sobretot d'autoestima, molts problemes d'ansietat, perquè no, no s'abarca tot, no, no s'arriba a tot. I si no, no arribes a tot, no ets la, la dona perfecta que la societat vol. Llavors, les teràpies poden ajudar moltíssim amb, amb, amb la dona no? en si. Sí i hi ha moltes, moltes teràpies. I en aquest podcast pues, es parla bueno, pues, des de les teràpies del coaching, les teràpies, per exemple, del mètode Código nou Humano, que és un mètode que treballa des de la hipnosis, per anar a l'origen d'aquests problemes que ens genera que eh, tingués, tinguem ara pues, doncs, aquests traumes. No? Sobretot hem d'intentar esbrinar de què ens venen aquests traumes perquè no només són els que eh, des de que naixem els anem adquirint, sinó els que ja havien adquirit les nostres àvies, les nostres mares, que es transmet sense volgués i llavors arrosseguem tot això nosaltres. No? És molt important també que entre les mateixes dones ens donem la mà, que moltes vegades veiem com una, una enemiga a les de més dones, no? Tu entres a qualsevol lloc i les dones són les primeres que fem la repassada amb una altra dona que entra, no? I, i les teràpies ajuden a fer entendre que totes som una i una som totes, no? I que aquesta part de nosaltres, com ha dit abans en el, en el, primer podcast la Paula, és molt important que tinguem cura de nosaltres mateixes, no? No per mm, tenir, eh, diguéssim, eh, pensar, més que tenir, pensar que eh, ens hem de cuidar nosaltres, és ser egoistes. Nosaltres, les dones, sobretot, confonem ser egoista, com pensar amb nosaltres i dir, pues ara, en comptes de quedar-me a casa, me'n vaig a fer un cafè. O ara, en comptes de, de portar-me la feina a casa, a part de la que ja tinc, pues me'n vaig al cinema, me'n vaig sola, me'n vaig a fer un massatge, me'n vaig a fer, no sé, un tom per, per, per qualsevol lloc. I això no ho fem perquè ens, ens considerem egoistes. Hem de fer aquest esforç a vegades de prioritzar-nos, no? Sí, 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 sí. I anima les altres dones que tenim al voltant, no?, a fer-ho, perquè és molt important que tu mm, tinguis, mm, no sé, família, no?, les dones de la família o les amigues, i arribis i diguis, mira, em sento malament, eh, no sé què em passa, estic trista, no acabo de trobar el meu lloc al món, perquè a les dones ens passa molt això, no?, que moltes vegades sentim aquesta intuïció quan tu entres o estàs en un lloc i aquesta intuïció que ja portem nosaltres, <laughs> que ens han fet oblidar-la, ens han fet que no la fem servir, eh, saps que aquest lloc no és el teu. Ja pot ser a la feina, ja pot ser en qualsevol... eh, una festa, a qualsevol lloc, no? Llavors, eh, quan ve algú i tu notes, tens aquesta intuïció que aquesta persona no està bé no cal que li preguntis i li facis un interrogatori, sinó una abraçada, estic aquí per, per donar-te per recolzament, no? I hem de treballar molt en això, sobretot les dones, perquè el que et comentava abans, no? A vegades eh, veiem com a la persona que tens al costat, la dona que tens al, al costat com una enemiga, no? Potser em trepitja el terreny, no? I no, no, no és res d'això, no? I és molt important això, no insistir, en treure, en treure informació del que el passa, sinó eh, una, un, un, un recolzament potser només físic de fer una abraçada, de fer un somriure i sobretot donar eh, per fet que estarem allà i, i ens recolzarem. És molt important. I, I per aquí també va el tema del somriure. Perquè si, te, si et fixes, tu vas pel carrer i normalment anem o mirant el mòbil o anem mirant cap a, cap a baix. I quan et creues amb algú, no fas cas de, de la persona que t'has creuat. Si tu ho proves i la persona que et passa pel costat li, li fas un somriure, millor aquesta persona no te'l no te torna. Però potser li has celebrat tant el dia que no t'ho imagines o entrar en un lloc i somriure és molt, molt important. I a les dones, últimament, ens fa falta somriure moltíssim, moltíssim. Home, és que al final també cadascuna té la seva motxilla, no? I a vegades, bueno, les coses costen i de vegades, cada vegada més, no? Sí. A veure, no ho tenim fàcil, eh? No ho tenim fàcil i ja des de ben petites. A més a més, Eh, si ets de les persones que t'agrada molt la tele, per exemple, el que es mostra a la tele o el que es mostra a les xarxes socials, hem de tenir molt de cuidat amb tot això, perquè amb nenes molt petites estan més pendents de l'artista, la, de, de la influencer que porta el maquillatge, que porta eh, un tipus de roba, eh, i estem perdent els valors moltes vegades eh, importants, no? com més el respecte, però sobretot el respecte primer per, un, per una mateixa. No? És, és molt important. I ho tenim, o sigui, hi ha una lluita que està molt avançada, però en, encara queda molta feina. Jo tinc l'esperança que ho aconseguirem i tindrem el lloc que ens pertany, però des del respecte, des de l'amor i des de la confiança. I espais com aquest, no? com el festival Teta d'aquesta bueno, setmana, ajuden moltíssim. <laughs> haig de dir que li he demanat a la Cristina que es posés al meu costat perquè t'ho agraeixo moltíssim. Jo és la primera vegada que vinc al festival, jo no sóc de Tarragona i llavors eh, pràcticament eh, no tenia coneixement i la veritat és que estic superencantada, agraïda a Radio Ciutat de Tarragona que m'hagi donat aquesta, <laughs> aquesta oportunitat de, de poder venir i poder conèixer el festival, no? perquè no, no, és que no, no ho sabia, no, no el coneixia. I tant, i tant, un festival no, que aposta per això, per donar, igual que una mica el podcast d'abans de la Lucía, no, d'abans de, de la sí. Terra, de deixar d'invisibilitzar aquestes dones, doncs al final és la mateixa idea. Moltíssimes gràcies, Victòria. A tu, Cristina, <laughs> al Festival Teta i a Radio Ciutat de Tarragona per convidar-me. Moltes gràcies. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat.